Benvinguts a l'Arxiu Alfa. El programa d'avui l'hem fet possible Mei Garcia, Carles Mateu i qui us parla, Sergi Faber. Aquest és el nostre petit homenatge, com cada programa, a la labor d'investigació i divulgació d'Andreas Faber-Kaiser. Benvinguts a l'Arxiu Alfa. Encetem amb aquest una sèrie de programes que dediquem al poder real i efectiu, a la política i a les clavegueres dels estats. El d'avui és un primer tast que serveix per dibuixar un esquema del poder i ens ofereix un marc de referència impagable per quan passem a aprofundir en els diferents conceptes i parlem dels actors que hi participen. Avui us presentem la baralla, les normes del joc i el rol dels jugadors. En els propers programes baixarem al detall i posarem els noms i els cognoms que faci falta. Qui remena les cireres actualment? Qui talla realment el bacallà en aquest món cada cop més globalitzat i financerit? Qui són els veritablement poderosos? Com apunta el nostre convidat d'avui, el poder és patrimoni d'uns pocs. Quan diuen que el poble és sobirà, miren d'enganyar-nos. El poder és massa important com per a distribuir-lo. Si fa uns anys es parlava del famós 1% que controla realment la riquesa dels països, avui en dia podem parlar ja del 0,01%. La concentració de poder, no només econòmic, s'ha accelerat d'una manera inimaginable pocs anys enrere i no sembla que s'hagi d'aturar. L'objectiu d'aquest programa és tractar d'averiguar on rau el nucli del poder en l'actualitat. El poder real no consisteix en forçar la gent a fer el que un vol, sinó en canviar la forma en què pensen, de manera que siguin ells els qui vulguin fer el que un vol. Això es coneix com el poder condicionat. Avui parlem amb l'Alfons Duran Pich, autor de L'oligarca camuflat, Radiografia del poder, llibre que acaba de sortir al mercat i que recull els resultats de la seva recerca, metòdica i rigorosa sobre aquest assumpte. L'Alfons Duran Pich és llicenciat en Sociologia per la Universitat de Deusto, llicenciat en Psicologia per la Universitat de Barcelona, màster en Societat de la Informació i el Coneixement per la Universitat Oberta de Catalunya, diplomat en Administració d'Empreses per la Stanford Business School, graduat en Periodisme per l'Escola Oficial de Periodisme de Madrid, a banda d'haver fet estudis especialitzats en macro- i microeconomia amb el professor Peter Navarro de la Universitat de Irvine, a Califòrnia, i en mercats financers amb el professor Robert Shiller de la Universitat de Yale. Com a docent, fou durant 14 anys, del 1976 al 1990, professor titular de màrqueting d'ESADE. A nivell professional, ha estat president executiu o conseller delegat de diverses empreses en diferents sectors. I en l'actualitat és conseller d'una corporació industrial formada per 7 empreses. Podríem seguir, però amb el que ja hem dit, n'hi ha més que suficient per fer-nos una idea de l'inquietud intel·lectual d'aquest autor. L'Alfons Duran Pich, en una primera reflexió, conclou que no hi ha una unitat central de comandament que governi la globalitat del sistema, però sí que hi ha una xarxa de persones interconnectades
que treballen en paral·lel respectant-se els territoris personals. Aquesta xarxa, afirma, constitueix la nova elit del poder. Autor d'un nou llibre que ha sortit fa poques setmanes, que és L'oligarca camuflat. Què l'ha dut a escriure aquest llibre? De fet no em vaig plantejar en cap moment escriure un llibre sobre aquest tema. Feia molts anys que el tema del poder m'interessava, sobretot el poder econòmic, justament per la meva dimensió econòmica empresarial, no? I potser fa uns 7 anys vaig a veure si en lloc de fer-ho asistemàticament ho faig sistemàticament, però no per escriure un llibre, sinó per realment investigar el tema, especialment perquè sentia parlar del poder i trobava que es tractava el tema amb molta frivolitat. Llavors vaig dir, a veure, llavors vaig començar a documentar-me. I com? Doncs, evidentment, buscant llibres de tot arreu i documents, i començant a treballar com treballo sempre jo, doncs fent fitxes i fent organigrames i fent esquemes, i a partir d'aquí em vaig anar animant, però 7 anys ben bé. I què vol dir això? Vol dir que, doncs mira, que potser he consultat, he comprat, perquè jo soc un comprador compulsiu de llibres, he comprat potser uns 100 i pico de llibres dedicats al tema del poder en diferents idiomes. En aquests 7 anys? En aquests 7 anys, i he mogut 700 o 800 documents que a més he classificat, etc. Quan estava en aquest punt em vaig donar compte que estava entrant al llindar de la tesis doctoral que mai he volgut fer. Llavors vaig dir, a veure, no és aquest el camí. Aleshores val la pena fer una síntesi de tot això i potser, si surt una cosa interessant, publicar-ho. I vaig dir, per què no? I llavors vaig començar a resumir i al final, doncs aquí està el lloc. Pel que he vist d'algunes presentacions que ha fet i que he llegit algun article, el llibre el tinc demanat per a una llibreria de barri, perquè encara que tot apunti a les grans superfícies, crec que el petit comerç encara té alguna cosa a dir. Té molt a dir, ja que ho dius, té molt a dir. El que passa, desgraciadament, és que les grans cadenes i les grans superfícies s'estan menjant el terreny i no hi ha una defensa suficient del petit comerç, que és molt important per una ciutat. Jo crec que vertebra bastant la vida del barri o la vida econòmica d'un barri, però vaja, sembla que volen que ens n'anem tots a grans centres comercials, a grans superfícies, importar el model del mall americà o de França, no? Però vaja. Sí, potser sí, segueix. Sí, i a quines conclusions ha arribat? Qui mana realment? Qui té el poder realment en el món en general? Abans potser deixa que et digui que una de les coses que m'he donat compte és que quan parlem del món tindríem que parlar de dos mons. Exacte. El món que jo defineixo com a liberal conservador, que agrupa pràcticament tot el món, i després el món que jo dic de les dictatoves, no de les dictadures, perquè dictadures ara hi ha unes coses marginals, com és el cas de Corea del Nord, i menys Cuba, perquè Cuba és entre dictatova i dictadura, no es pot qualificar. A més, és un petit país sense gaires implicacions. Però i l'altre, evidentment, són la República Popular Xina i la Federació Russa. Són dos dictatoves molt importants i formen part del món. Encara que la cito i identifico una mica la seva problemàtica, el llibre està més dedicat a la resta, i la resta és el món liberal conservador. I llavors, dintre d'aquest col·lectiu tan gran, el que vaig voler és identificar els agents del poder, perquè clar, el poder és un concepte massa global. El poder el té tothom, el poder el té, com he dit moltes vegades, jo estava als Estats Units quan l'època dels 70 del segle passat, la discriminació racial, i jo recordo que les feministes nord-americanes de l'època deien, per sota d'un negre hi ha una dona negra. O sigui, el poder el té tothom. O sigui, perquè en el fons el poder és influir sobre la vida dels altres. Llavors dic, a veure, quins són els agents? I vaig començar a rascar i a crear
una mica clústers o grans col·lectius que formaven part de la roda del poder. Que al començament de tot vaig dir, bueno, sembla ser que històricament el poder ha estat sempre en mans dels diners, dels que tenen diners, dels superrics. I llavors dedico un capítol a parlar dels superrics, per arribar a la conclusió de que els superrics tenen molts diners, però no són els que tenen el poder. No. Aquesta és una paradoxa. En certa mesura és una paradoxa, però no ho és del tot, perquè si tens diner, per què necessites, a més, exercir el poder? El pots delegar. És a dir, el superric és un plutòcrata, no és un oligarca. El plutó és riquesa, llavors, bueno, és la riquesa, i prou, però no tens per què perdre el temps exercint-lo. Pot haver algun cas que sí, però si es llegeix una mica en detall, perquè jo poso la situació actual dels superrics, perquè avui dia hi ha eines que t'ho permeten conèixer, i inclús comparar-ho amb els superrics d'altres èpoques, dones compte de que, amb alguna excepció, no exerceixen el poder. Llavors dius, bueno, si no són superrics, qui són? Segon clúster, els polítics. Els polítics. Llavors, si separo els polítics de les dictatores, que aquests sí que tenen poder, aquests sí. La resta és pura apariència. La resta es creuen que tenen poder, però no en tenen. Com dic, jo són empleats ben remunerats. És a dir, per moltes raons. Hi ha una raó essencial, i que els que estan a dalt de tot tenen uns contractes de treball amb fetge de caducitat. I els que no estan a baix de tot tenen un poder molt limitat. Llavors, a vegades sorgeixen excepcions que no formen part del sistema, que és el cas de Trump. Trump és un anti-establishment. Vull dir, hi ha un llibre molt recent del Michael Lewis, que és un analista econòmic molt important als Estats Units, que explica l'etapa inicial del govern Trump. No hi ha etapa inicial, perquè com que ell pensava que no guanyaria, i va guanyar, llavors tot es va fer d'una manera... Realment pensava que no guanyaria? Absolut, perquè és que les probabilitats eren baixíssimes. Va guanyar una mica per coses que passen, no? Sí, per errors de la candidata Clinton, per moltes coses. Els demòcrates jo crec que es van equivocar posant Clinton. Es van equivocar sobretot perquè la Hillary, diguem, va tindre un estil que no li correspon, diguem, entre cometes, aristocràtic, i llavors la classe treballadora blanca, sobretot els dropouts d'aquesta classe treballadora de les zones de la indústria de l'automòbil que ja no hi són, es van sentir ofesos. Llavors va haver un suport amb un candidat que deia moltes coses i que, bueno, defensava, encara que no ho tenia massa clar, perquè aquest no té massa clar res, excepte guanyar calés. Però el cert és que va guanyar i aleshores es va trobar amb el poder. Aquest és un cas excepcional, però si tu repasses la resta i mires la senyora Merkel. La senyora Merkel, que diguem a Europa sempre es va dir que té molt poder, fins a cert punt té molt poder, perquè també cada 4 anys ha de renovar. I qui té la capacitat per una mica orientar les accions de la senyora Merkel o de tantes senyores Merkels com hi hagin al món? Evidentment, els que gestionen el diner, que no són els que tenen el diner. No, és una distinció important. És una distinció important. I llavors me'n vaig al tercer clúster, o al tercer grup d'agents, que és la banca i els seus derivats. Aquí està el poder. Menys a la banca que els seus derivats. I dintre de la banca, una categoria de banca molt particular, que és la banca d'inversió. La banca d'inversió no és la banca al detall, no és la banca comercial, no és la banca on tu pots depositar uns diners i que et donin uns interessos si tens... No, ni tampoc et donar un crèdit. L'única cosa que li interessa a la banca comercial és donar un crèdit hipotecari per tindre't agafat. Però realment la banca d'inversió és una altra cosa. La banca d'inversió és una entitat que es dedica a assessorar processos de fusió, d'adquisició, emissió de bons, és a dir, una sèrie de serveis perifèrics orientats cap a les grans corporacions, privades o públiques. I això és la banca d'inversió. I aquí sí que hi ha el poder. És a dir, sobretot hi ha poder
amb un parell o tres d'entitats. Goldman Sachs, evidentment Morgan Stanley i, en menor quantia, JP Morgan. Que per cert, Morgan Stanley i JP Morgan, si tires enrere, et dones compte que tots venen de l'origen del senyor que va crear la banca Morgan, que va ser molt important fa molt temps, a primers del segle passat. Bé, però a part de la banca d'inversió, què hi ha més aquí? Llavors hi ha els fons. Quins fons? Bueno, hi ha molts tipus de fons. Hi ha els fons mutus, que és on la gent normal posa diners perquè la gent prefereix que algú els hi gestioni, que als Estats Units són molt importants però que no tenen massa poder, però llavors hi ha els que tenen poder. I quins són aquests? Els fons sobirans, on realment... I què és un fons sobirà? Un fons sobirà és aquell tipus de fons que pertany a un estat que té excedents de tesoreria. Qui té excedents de tesoreria? Doncs molt clar, el que té més ingressos que despeses i que té petroli. I aquí trobes, o que té diguem, una relació entre exportacions i importacions molt favorable, que és el cas de Xina. Però en el primer bloc tens Noruega, no solament els països àrabs, Noruega, que té petroli, i després els que ja estan, que si l'Aràbia Saudita, que si Qatar, etc. I el cas de l'Iran? I el cas de l'Iran, però Iran té una altra problemàtica. És una teocràcia, no? Sí, no solament per això a nivell de governança, però Iran no està en la mateixa condició. Té petroli, que per cert subministra a Xina, per això no es pot tocar, Iran no es pot tocar. És per això. Bueno, això és la meva teoria. Però, a part d'això, realment Iran és un cas a part. I després, Xina, per què? Perquè Xina té excedent, és a dir, Xina té molts dòlars, el Banc Central de Xina té milions de dòlars. Per què? Perquè a l'hora de comprar, evidentment, per cada dòlar que Xina compra als Estats Units compra 3 a Xina. Llavors, clar, no sé què fer amb aquests diners. És a dir, la proporció és de la 3, tan bèstia? Aquesta és no és aquesta, és aquesta la proporció, perquè una de les coses que jo tracto és que jo, si hi ha una dada, és perquè l'he xequejat. No volia posar-ho en dubte, No, és que em sorprèn la bestialitat. T'ho dic perquè això ve de la meva dimensió econòmic-financera. Jo m'he dedicat sempre a gestionar empreses privades i aleshores haig de presentar dades als consells i soc molt rigorós amb les dades. Dit això, després hi ha els fons de pensions, que els fons de pensions, sobretot en alguns països, són molt importants. Als Estats Units és un cas, és a dir, tu agafes un fons de pensió com el CalPERS de Califòrnia, que són els empleats públics de l'estat de Califòrnia, que mouen molts diners. Clar, qui mou els diners? Al final, unes persones que estan contractades per això, que estan contractades, però que mouen molts diners. Després tens uns fons que s'han posat molt de moda, que són els fons, la traducció seria fons de cobertura, aquí els diuen fons voltors, però si és voltor, potser pel seu comportament, a mi no m'agrada posar etiquetes a ningú, però què són els fons? Els hedge funds, què són? Són fons per rics. No? Hi ha alguns fons d'aquests hedge funds, només pots entrar si poses 10 milions de dòlars. Si no, no pots entrar. O sigui, una mica perquè et situïs, no? És un nivell ja... I clar, llavors, aquesta gent juguen a risc, és a dir, fan inversions molt arriscades, on pots guanyar molts o pots perdre molt, però si en tens molts, no et preocupa massa això. I llavors, el gestor del fons acostumen a ser, avui dia, figures mediàtiques als Estats Units. Per què? Perquè fan molts diners. Llavors surten els mitjans i se'n parla molts d'ells. Aquests fons també operen a l'estat espanyol. Si mires avui dia que té un paquet d'accions, potser el majoritari del Banc Santander, et trobaràs amb un fons d'aquest tipus. Vull dir, estan per tot arreu. Se'ls diu voltors perquè compren a la baixa, aprofiten quan les coses estan malament i llavors una empresa que està en fallida o quasi fallida o un edifici que està... i compren. Certament que hi ha fons i fons, hi ha fons de gran dimensió i fons de petita dimensió, però si són de cobertura tots són grans. És a dir, com vas veient, hi ha diferents tipus de fons. Llavors, després
les companyies d'assegurances, que tenen molts diners, i que també els han d'emplear. És a dir, al final et dones compte d'aquest col·lectiu, al final afloren els perfils dels gestors, perquè aquesta gent tenen la capacitat de moure el diner públic i el privat. I per què dic el diner públic? Perquè molts d'ells han ocupat puestos a l'administració pública. És a dir, jo he trobat el perfil ideal des de l'òptica purament sociològica d'aquest ciutadà o ciutadana que mou diners. I ha anat a una universitat nord-americana de l'Ivy League, a l'est, o a Stanford. És a dir, diguem, Harvard i a la resta de la zona de l'Ivy League, o a Stanford, primer. Segon, ha treballat en algun moment en un banc ha ocupat un càrrec alt directiu en un banc d'inversió. Sobretot Goldman Sachs i Morgan Stanley. I en tercer lloc, en algun moment de la seva vida ha estat a l'administració pública amb un lloc de molta responsabilitat. Llavors, si fas aquest creuament, que el pots fer inclús aquí, et pots permetre el luxe de fer una taula de correlacions i et dones compte de que aquí estan tots. Hosti, estan tots els que pinten. Està el Greenspan, està el Larry Summers, està en Rubin, el Bob Rubin, està el Timothy Geithner, estan tots. I això són els mateixos. És a dir, van rotant. Està el Mario Draghi, per cert. O sigui, el Banc Central Europeu, en el fons, és una derivada, que dic jo, del Federal Reserve Board, que seria el banc de bancs dels Estats Units. És a dir, és una entitat privada, És una entitat privada, ja ho sé, jo sí que ho sé. La gent es creu que és pública, no, és privada, i això ja t'ho explica tot. Clar. Aleshores, llavors, aquests que sí que tenen el poder de veritat, aquests són els oligarques camuflats, a més, tenen uns llocs on compartir experiències i fixar una mica la doctrina. I quins són aquests dos llocs? 3, però un de menor quantia, 2 molt importants. Un és The Council on Foreign Relations. El CFR. The Council on Foreign Relations és una entitat importantíssima. A Amèrica sempre es diu que és un govern dintre del govern. És el govern dintre del govern. És a dir, i allà hi trobem aquests gestors. Aquests en algun moment han passat tots per allà. Sí, es van rotant, sí. Un altre és The Group of 30, el grup del 30, que està més orientat només a política monetària, però que també estan els mateixos. I després el tercer, però... I aquests què són? Són entitats que emeten, per qui no ho sàpiga, el Council of Foreign Relations, en el fons, va néixer després de la Primera Guerra Mundial i, era un grup de reflexió. Són grups de reflexió, teòricament res més. Que emeten informes, discuteixen i... Sí, barrunten coses, no? I el grup of 30 el mateix en política monetària. I després el tercer seria el BIS, és The Bank of International Settlements, que aquest està a Suïssa, que és el Banc Internacional de Pagaments, que diuen que és una mica el banc de bancs, però que és més oficial, però no té un pes des del meu punt de vista. Clar, tot el que dic és el meu punt de vista. No està clar. No puc dir el que pensin els altres. Entrevistem a tu perquè ens importa la teva opinió. Però crec que ho conec bastant, això. Total, que diguem, aquesta tríada és la que funciona. I aleshores, clar, aquesta tríada, a més, sobretot el Council, té una publicació que es diu Foreign Affairs, que té edicions en altres idiomes, però que és millor mirar l'edició americana perquè és la genuïna, no? I Foreign Affairs té una característica curiosa, i és que al llarg del temps ha anat emetent doctrina de tant en tant. Per exemple, encara que va ser retrasat l'article original, que al final va publicar Public Interest, la idea al final de la història d'en Fukuyama, què vol dir? Perquè la gent diu, què vol dir? Vol dir que al final s'ha imposat el model liberal al món, neoliberal al món, i que la resta ja s'ha acabat. Això ve arrel
de quan es liquida, diguem, la Unió Soviètica, s'acaba tot això, l'utopia aquella fracassa, en termes pràctics, i ells queden sols, i llavors, escolteu, no us trenqueu el cap, perquè el món és així. Bueno, doncs, Foreign Affairs és un vehicle per exposar tot això. Quan en un moment determinat s'està acabant el món, diguem, de l'enfrontament entre el món conservador, el món, diguem, dominat per Estats Units i el món socialista dominat, socialisme real, que deia dominat per la Unió Soviètica, quan s'acaba la pel·lícula, perquè el mur de Berlín es trenca i llavors ens queden sense enemic, cal fabricar un enemic, perquè sense enemic un altre dels clústers no funciona, ¿vale? I cal fabricar un enemic, i llavors surt un article, aquest sí hi ha, a Foreign Affairs, que es diu The Clash of Civilizations, de Harrington, que després es publica un llibre, i que ve a dir que ara la lluita ja no és entre dos concepcions ideològiques, sinó entre dos models socials, religiosos, polítics, etc. No? Llavors, creus que això està orquestat? O això està... Jo no dic que estigui orquestat ni deixar d'orquestar. Jo el que dic és que, curiosament, surt quan ha de sortir. I a més, que a més surt i provoca realment com es diu, un trencament, i a partir d'aquí es rearma tothom. I no oblidem una cosa que a vegades s'ha repetit moltes vegades, i és que de fet en Bin Laden va ser financiat i ajudat econòmica i armamentísticament pel govern nord-americà per enfrontar-se en l'època en què Afganistan estava dominat amb la Unió Soviètica. Perdó, la Unió Soviètica. Llavors, després passa el que passa. Després passa el que passa. I seguint, és a dir, sempre, tornant al Council of Foreign Relations, sempre van apareixent línies d'actuació. És a dir, abans hi havia sortit una teoria respecte a que es tenia, de mantenir una defensa enfront a les capacitats de la Unió Soviètica. Avui dia els historiadors, s'ha desclassificat moltes coses. Els Estats Units ja saps tu que tenen de tant en tant, després d'un període poden obrir l'aixeta i que surti el que surti, i ara avui dia s'ha demostrat que el teòric perill de la Unió Soviètica no era tal perill. És a dir, que els americans podien haver liquidat la Unió Soviètica, parlem de capacitats militars. Que és cert que diguem, se'ls va traslladar la informació per la producció de bombes nuclears, però no va trigar molt això, és a dir, podien haver fet el que haguessin volgut, però no convenia, perquè en el fons també va bé que hi hagi un enfrontament. Llavors, diguem, aquest clúster és el clúster que estem parlant, no? Què és el que mana, de veritat? I un amb un altre, que diguem, són bessons, que són les multinacionals. Però no hem de parlar de les multinacionals com a tal, sinó dels caps de les multinacionals. Vull dir, perquè parlar de les multinacionals és com parlar d'Amèrica. No, parlem del govern i parlem del senyor Trump. És a dir, les multinacionals avui dia, no solament per la seva dimensió, que moltes d'elles, si fas un rànquing de països en PIB, la seva facturació superior a la majoria de països, sinó perquè realment tenen molt poder. Tenen un poder, diguem, d'atracció, perquè els països les volen i no les volen. El poble millor no les vol, però sí les vol. És a dir, per què? Perquè donen feina, almenys per un període. Perquè l'Anthony Sampson, que és un gran analista britànic, sempre diu que el pitjor no és tindre multinacional, el pitjor és no tindre. Clar, fa una lectura cínica del tema, però el cert és que una multinacional entra amb unes condicions superfavorables, li regalen el solar, li donen una fiscalitat baixíssima, etc. Entra allà, explota aquella situació, explota des del punt de vista de recursos, ja no vull parlar d'explotar persones, no, és igual, explota els recursos, amortitza lliurement, que és molt important, que vol dir que la inversió l'amortitza, i d'aquesta manera, quan es cansa,
pues, deixa Xina i se'n va a Vietnam, i quan té amortitzat la planta de Vietnam deixa Vietnam i se'n va a Bangladesh, i quan té amortitzat la planta de Bangladesh deixa Bangladesh, i així segueix, i així va fent. És a dir, la conjunció de multinacionals més banca i derivats, aquí estan els oligarques camuflats. Però clar, necessiten altres agents. Quins agents necessiten? Necessiten alguns que específicament es dediquin a pensar. I aquests són els think tanks. Els think tanks, en el fons, el Council on Foreign Relations és un think tank, però no es presenta com a tal, perquè és una institució de més rango, però els think tanks, que n'hi ha molts, i jo el llibre el cito, són centres per crear doctrina. Aquí tenim la FAES, Sí, ho tenen, els veïns. Bé, sí, aquí tenim la FAES, que és una cosa privada, però que produeix pensament, el pensament que poden desenvolupar aquests ciutadans, però tenim una altra cosa que es diu el Cano, que aquest és, diguem, té més capacitat. Això era un incís No, ja, absurd, et segueixo. Sí, no, ho és, però aquí també hi ha fundacions. Però el que vull dir-te és que els think tanks, l'Elcano, per exemple, és una mica quasi l'oficial, però si tu mires qui forma part del Consell del Cano, doncs dius, està sesgat, això, està esbiaixat. Però és igual, els think tanks fan la seva funció, perquè els oligarques els diuen estudieu aquest tema, i estudien aquest tema però en funció dels paràmetres prefixats, amb la qual és un pensament encapsulat. Tot té una lògica interna. Vull dir, això és un tema de primer de lògica formal, té una lògica interna. Bé, ja tenim gent que pensa, però pensa d'acord amb paràmetres prefixats. Què més? Un altre clúster. Els mídia, els mitjans. Els mitjans, abans, això del quart poder va passar de moda, avui dia els mitjans estan a prop del pessebre i si no, perquè et donin alguna per menjar, has de respectar. Tu només has de veure com ha evolucionat el pensament d'alguns mitjans que en una època van néixer com a progressistes, ve a ser El País, i com han acabat. És a dir, bé, per què? Perquè realment són simplement influeixen, però ve d'acord amb el prefixat. No et surtis de la ratlla perquè si no et treuen. És a dir, llavors què queda? Queden els crítics, els que van per lliure, alguns digitals, no els digitals dels que tenen paper, no, aquests no, sinó els digitals tipus, què diré jo, VilaWeb, tipus el Nacional, tipus Crític, que realment fan una bona feina i que, bé, almenys és un pensament que no està dintre de l'ortodoxia dominant. Un altre clúster, de la roda, fins que és una roda, els que lubriquen el sistema. Aquests són molt importants. Qui són aquests? Aquests són, fonamentalment, són tres. Són els auditors, els consultors i les agències de qualificació. De rating. Sí. Els auditors ja ho sabem, són els que teòricament tindrien que defensar els interessos dels accionistes, perquè són els que a veure si les comptes estan ben fetes i no hi ha cap trampeta. Però quan hi ha una fallida en una companyia gran, l'auditor, la setmana passada va dir que tot estava correcte, amb la qual question mark. Però bé, teòricament fan això. Els consultors, sobretot els consultors estratègics, tipus McKinsey, Boston, aquestes companyies són companyies que diguem, d'alguna forma ajuden a la gestió, però dintre dels paràmetres prefixats pels que tenen els diners i pel que els gestionen. És a dir que jo els dic lubricadors del sistema perquè d'alguna forma legitimen el sistema. Són legitimadors. És a dir, escolti'm, no veu que està ben fet això perquè ho diu McKinsey. M'explico, no? Llavors, ara, els que estan més ocults i ningú en parla gaire són les agències de qualificació. Aquests són molt perillosos perquè aquests són responsables en part de la crisi del 2007, perquè
perquè aquests, quin paper juguen? Aquests, teòricament, el que fan és que quan alguna entitat pública o privada ha d'emetre paper vol dir bons, accions, obligacions, el que sigui, doncs aquests ho qualifiquen, diuen, escolti'm, si és un paper segur perquè l'empresa és sòlida i solvent i tal i qual, doncs li donen una qualificació, diguem, com al col·legi, 10, no? I ara, si no, cuidado amb aquell camió, posa un 5. Si tu vas a comprar paper, diu, a veure, 5? No, jo no compro. El que té 5, què fa? Bueno, llavors jo posaré un interès més elevat perquè la gent en comprarà, encara que hi ha risc, però si no peto, doncs la gent en comprarà. Bé, i què és el que han fet les agències de qualificació? Bueno, doncs que han qualificat paper molt dolent com a bo. I clar, a partir d'aquí, quan va petar tot, es van trobar amb això. Però és que hi ha una cosa més perversa que això. Home, això ja ho és, pervers. Sí, però hi ha una cosa més perversa. Si ho van fer voluntàriament... Bé, anem a deixar-ho. D'acord. Però hi ha una cosa més perversa, i és que les agències de qualificació fan dues coses. Una, fan que quan jo soc, no sé, un ajuntament i tinc problemes de diners i llavors vull emetre uns bons a 10 anys, això ho fan molts, sobretot als Estats Units, en altres països, molt. Llavors, bueno, jo me'n vaig a una agència de qualificació perquè em digui més o menys com ho haig de presentar. Veus? Com ho haig de presentar. I em diu, no, fes-ho així, no sé què, m'explica, això no ho posis, posa allò, no sé què. Bueno, i em cobra per això. És a dir, fa una consultoria prèvia a l'emissió del paper. I després jo la mateixo, i llavors aquella que m'ha fet la consultoria prèvia em qualifica. La mateixa. Això és conflicte d'interessos. Sí, està clar. Això és com, jo poso l'exemple de que tu has de passar un examen. Jo sóc el teu càtedro. Tu has de passar un examen, però tu vens a casa meva i jo et dono classes i et cobro per això. I tu després vens i jo t'aprovo. Perquè tu... Sí, clar. Aquesta volta és una volta molt perillosa. I encara que hi ha hagut molta discussió, sobretot als Estats Units, però això és molt perillós. Vull dir, si no es vigila, això és molt perillós. Què més hi ha? Evidentment, hi ha el clúster, diguem, judicial. El clúster judicial és el més dependent de tots. Per què? Perquè el sistema judicial a tot arreu, amb algunes diferències en els països anglosaxons, però és un clúster de buròcrates. És un clúster de buròcrates i el buròcrata, el funcionari, és una persona que és funcionari, entre altres raons, perquè busca la protecció de l'Estat. Llavors no vol conflictes. I llavors un dels pares fundadors de la República Nord-Americana i de la independència, que va ser l'Alexander Hamilton, quan li deien, vostè què li sembla la separació de Montesquieu, poder executiu, legislatiu i judicial? I deia, bé, ara, el judicial, pobret, és el més feble, això ho deia Alexander Hamilton. Per què és més feble? Perquè depèn de l'executiu. I bueno, aquí al nostre país tenim un exemple molt maco de que depèn de l'executiu. Bé, és així. I s'acaba el clúster o no n'hi ha cap més de clúster? Sí, clar, que hi ha l'últim clúster. I és que si tot això no funciona, llavors tenim el poder militar, el clúster militar. És a dir, escolti, vostè portis bé perquè si no traurem la porra una altra vegada. És a dir, l'aparat militar, l'Eisenhower el va denunciar. Quan l'Eisenhower, com a president, anava a plegar, va fer un discurs que jo el cito, amb el qual diu, cuidado el que està passant als Estats Units, perquè s'està creant, ell deia, un aparat industrial militar tan potent dintre de l'àmbit econòmic que ens condicionarà per sempre. No solament això, sinó que jo, amb aquesta búsqueda d'investigació, m'he trobat una cosa encara més cridanera, i és un discurs del general MacArthur. El general MacArthur va ser considerat un dels generals més militars de la història d'Amèrica i més agressius, enfrontaments amb en Roosevelt, enfrontaments amb en Truman. Doncs resulta que ell també ho diu. I jo cito el text amb el que ell diu, cuidado amb això. Ell diu, ens acabarem paranoics. Però clar, i és cert,
de que si tu ara traiessis la indústria armamentística nord-americana, Amèrica no podria continuar. És a dir, el pes de la indústria armamentística i de les seves derivades, clar, tot el sistema auxiliar que comporta, això desapareixeria. I si desapareix, evidentment, el PIB cau d'una forma radical. Vull dir, és impossible pensar-ho. És a dir, ara ja forma part d'una unitat que està allà situada i que és impossible, diguem, reduir. Clar, però tal com ho has pintat, cobreixen tots els fronts possibles. Clar, però fixa't bé que... Tenen ben lligat tot això. Sí, a més, com dic jo, sense voler. Sí, perquè hi ha un altre clúster que el cito, però el cito simplement per dir que això no és res, i són, diguem, una mica els clubs exclusius. El més significat de tots és Davos, no? Realment és un fòrum, el fòrum d'una organització que es va fundar fa molts anys, però on es reuneixen, per un cantó, els oligarques, els plutòcrates, i després els personatges invitados, no? Per donar glamour, no? I es fan moltes festes i molts rotllos, però allà no es decideix res. Vull dir, no. El que sí segurament es decideix és amb un saló privat on un parell de ciutadans decideixen que s'ha de posar fre, per exemple, a la política exportadora de Malàisia. Però això ho decideixen dues persones. No és una qüestió de que el fòrum fa una declaració pública, no, el fòrum fa declaracions públiques de la Sevita Pepis. Vull dir, són declaracions d'aquelles que hem de ser tots molt bons i que... Fantàstic, però no és això. És a dir, en definitiva, el poder és una roda. Síntesis, el poder és una roda. Hi ha molts agents, però hi ha dos dominants. Els que gestionen el diner del poder i el diner en general, i després, certament, les multinacionals o els caps de les multinacionals, que són més importants que els accionistes. Perquè les multinacionals, sobretot quan més gran és, més fragmentada està l'acció. I quan més fragmentada, perfecte, perquè el nucli dur que forma el Consell d'Administració remena les idees com li dona la gana, perquè això forma així. Allà hi ha alguns socis institucionals, i els altres no pinten res. Quan dius, quants accionistes té? 2 milions, veuràs. Doncs 1.950.000 o 1.995.000 no pinten res. I 5.000 són els que tanquen obra i això. El món és així. Aleshores, dit això, el poder té un trànsit, que dic jo. El poder es pot considerar com un procés a través del qual el ser humà és capaç de gestionar les forces de la natura. Quan en origen el que es produeix és defensar-se com es sigui, ser predatori, i això es fa amb la porra. I això és el que el Galbraith li diu poder codigne. Si avancem una mica i la porra ja no cal, llavors es passa a un altre moment, que és el poder compensatori. El poder compensatori és el poder dominant, en part, avui dia, i és el que tu deixa'm el poder i jo et compenso. Jo et compenso. És a dir, per exemple, anem a posar casos de l'estat espanyol, és a dir, el fet de que molta població a Extremadura o Andalusia hagi sigut molt fidel al PSOE, en bona part ve determinat per una gestió d'una subvenció que es diu PER. No, que aquests dies ha sortit en Cayo Lara dient qui em pagar el PER? Sí, ha sigut molt comentat. Dintre de la seva lògica, clar, ell defensa això. Si Catalunya, el País Basc i tal, se'n van, qui em pagarà el PER? La gran preocupació. És a dir, clar, això és el poder compensatori. Tu ens deixes el vot, o en aquest cas, o tu ens deixes el que sigui, tu ens deixes el poder i jo et compenso. És la compra de l'altre. I ara, al final, el poder més civilí és el poder condicionat. Perquè llavors, a través de mecanismes d'informació, de manipulació de les masses, arriba un moment en què et tinc enganxat. És a dir, ja no cal que jo et digui el que has de fer, perquè tu ja faràs el que jo penso, perquè per això t'he condicionat.
per això t'he condicionat amb el temps. Amb l'origen això ho feien les religions, al començament de la història, la creu i l'espasa, que diu. Ara no, ara és molt sofisticat. És a dir, tot això es construeix el building, l'edifici, i es ven bé, i la gent, a vegades et preguntes, tu em deies, com és que hi ha tanta gent que vota Ciudadanos? Bueno, que ho comentàvem abans de... Ja, bueno, doncs és un poder condicionat, està clar. És un poder condicionat, és a dir, realment la gent que el vota és perquè considera que aquest producte, que en el fons és un producte de cosmètica de baixa qualitat, que podria estar abans a Mercadona, bueno, doncs, escolta'm, està allà i té els seus votants, no? És a dir, s'ha perdut el sentit crític, perquè una de les coses que el poder intenta és anul·lar el sentit crític. Això li volia preguntar més endavant. I si hi ha sentit crític, que sigui marginal. Sempre hi haurà crítics, però que sigui marginal, que no sigui significatiu. Però és que el sistema educatiu... El sistema educatiu forma part del poder condicionat. Encarrilat. Sí, clar. Perquè la gent tingui un poc sentit crític a la llarga. Evidentment. Tu has estat professor de SADE, No sé si has observat al llarg de 14 anys, comentava. Sí, però... No sé si entre el principi i el final vas notar diferència amb com t'arribava la gent. Jo vaig ser professor de SADE del 76 al 90. És a dir, jo agafo una època en què en aquest país, en aquest estat, la gent es creia que això de la transició anava en sèrio. Llavors, clar, és una època... Potser era la millor època. Jo... Des del 90 cap aquí, el 92 vaig donar un seminari, però no hi haurà mai més classes, ni conferències, ni res, perquè l'ESADE d'avui no té res a veure amb el meu. No? No. Però bé, em volia preguntar una mica això, si havies notat diferència amb els alumnes del 76 i els del 90. No. A nivell d'interès... No, encara no. Encara estàvem, jo crec que encara estàvem amb aquell núvol que es va produir després de la mort del dictador, doncs un núvol de que ara serem tots demòcrates. I a més, suposo que també estaries viatjat fer un anàlisi comparatiu només estudiant la població d'estudiants de SADE, que és una població molt concreta. Això seria un estudi de segmentació, però bé, que no ve el cas. No ve el cas. No ve el cas, però en definitiva, el poder al món està molt concentrat. Els operadors són pocs, però són els que poden decidir qualsevol cosa. És a dir, perquè ells, al gestionar el diner públic i privat i públic, poden incidir sobre els pressupostos dels països, també. Clar, aquesta és una clau. I aquesta és molt important, clar, perquè, per exemple, jo sempre dic, i ho dic, i torno a repetir, que l'estat espanyol és un estat en fallida tècnica, i que viu de variables exògenes, és a dir, viu d'un cru de petroli molt barat, i viu d'una taxa d'interès del Banc Central Europeu 0. Clar, però això és atípic. No té sentit, això. És a dir, si la taxa d'interès pugés 2 punts o 3 punts, els 32.000 milions que paguem els contribuents, perquè l'Estat no és res. Vull dir, aquests senyors són gestors, i punt. Paguem els contribuents, que quedi ben clar. És a dir, aquests 32.000 milions que paguem simplement pel servei del deute, que vol dir els interessos, de deure el que devem 1.3 fàcilment, no els que diuen, més, 1.3 fàcilment, clar, hem de pagar interessos. 32.000 milions són molt, però és que si puja 2 o 3 punts la taxa d'interès, ja m'explicaràs. Si el cru del petroli, no dic que es posi a 150, però que pugi $20... Avui, aquest matí, d'hora aquest matí, estava sentint que diuen que justament per Setmana Santa ens pujaran el preu del petroli un altre cop, que potser arribarà al 1.4, el preu de la 95 al litre. Sí, clar. És a dir, amb la mesura que el cru puja... Amenacen amb això. Si puja el cru, puja tot. És a dir, perquè no solament és la benzina, és que el petroli està tot arreu, llavors puja tot. Vull dir, et puja el plàstic, et puja la fibra, et puja tot. Vull dir que és una dinàmica. Llavors, en quant temps podem estar visquent de renda? Jo crec que està en mans dels oligarques camuflats. Els oligarques camuflats, jo crec que una de les coses que han fet ells, tu has parlat abans també de geopolítica, és que ells, el concepte d'estat-nació ja no els hi va, no els interessa. No els interessa. A les multinacionals, menys encara. Llavors, ells, a Europa la tenen configurada amb 4 o 5 territoris. I hi ha un territori que és
que és important, que no és Catalunya, que és el sud-est d'Europa, però el sud-est, fixa't, sud-est, que diguem és un territori que podria agafar perfectament des de Marsella i tota la franja mediterrània pivotant sobre Catalunya. Catalunya, evident, el País Valencià, una mica cap al sud, tot això, aquesta franja, el Rosselló francès, tota aquesta franja, la capital d'aquesta franja és Barcelona. I això sí que els interessa, perquè geopolíticament aquest territori és molt important. I els oligarques sí que no estan disposats a aguantar massa que el contenciós Catalunya-Espanya es prolongui, perquè no els interessa, així és d'acord, no els interessa. Una pregunta que cuento d'això i després és continuar el disruptor. Perdó per decidir. Si l'estat espanyol hagués sigut una mica més intel·ligent, hagués fet el corredor mediterrani d'una vegada, ben fet? Bueno, però... Quin sentit té que no hi hagin apostat, de veritat? Si l'estat espanyol hagués sigut molt més intel·ligent, podria haver fet moltes més coses que no ha fet. És a dir, aquesta és una cosa més. Això és d'una racionalitat total. Perquè no solament perquè justament és la franja de l'estat on hi ha més riquesa industrial, sinó perquè a més és el camí natural per tot el que ve del sud d'Àfrica, és el camí natural. Llavors, però aquesta racionalitat del corredor no la tenen en res. Llavors, no ens estranyi. Vull dir, jo crec que el comportament respecte al corredor mediterrani és el mateix respecte a tantes coses que no cal que anem massa lluny. Vull dir, està portat per gent que no en saben. És a dir, no en saben. És a dir, jo, per exemple, quan veig que diguem, per aquest model de porta giratòria, veig que aquests que han estat ocupant càrrecs polítics i econòmics els col·loquen als puestos, penso que evidentment són floreros allà, perquè ara el que sí tenen és una llista de contactes i diguem, i això es capitalitza, i jo no m'imagino, no ho sé, ni m'interessa que la senyora Sáenz de Santamaría sigui experta en cap tipus de dret, però pel bufet Quatre Cases, a part del que es diu que si d'alguna forma va perdonar o no va perdonar, és igual, no m'interessa. El que sí és cert és que segur que té un mòbil o dos o tres amb una llista de contactes que val la pena, i això és capitalitzar. És capitalitzar una cosa, a mi això em produeix una mica d'angoixa, perquè capitalitzar a l'aspecte públic de la teva vida és una estafa. És a dir, jo quan veig, inclús en Trump en totes les seves aberracions, és un home que ha estat a la vida privada i un bon dia, per atzars de la vida, ara es troba de president. Però no està fent de president per guanyar calés. No, ja els ha fet. Ara bé, guanyar... No, aquí sí. Aquí entren a la política, no tots, però molts, i van a forrar-se, com va dir. Sí, aquest és un cas extrem, no? Però sense dir-ho, no, entren a la política. De fet, les regulacions que s'apliquen com a gestors de la política venen determinades pels oligarques, per entendre'ns, encara que siguin els oligarques que també són, però en menor quantia a l'estat espanyol, però és que a més aquests mateixos oligarques després els contracten i els posen als consells d'administració, i si no, mira el que ha passat amb tots, perquè no solament el Felipe González, no tots, Estevez, qualsevol. La pregunta, jo sempre que he contractat molta gent, quan contractes a gent per puestos directius, una mica la cosa que et preguntes i has de preguntar és, quins actius té vostè? I jo ja sé, perquè l'entrevisto ja sé quins té, però digui'm-els vostè. Doncs ja m'explicaràs quins actius té el senyor Estevez, i què fa el Consell de, no sé, d'Iberdrola, què fa? O quins actius té el senyor Borrell. Ara ja ho veiem, el que té, però ja ho sabíem, però bé, quins actius té per estar en un consell d'una companyia important? Ara ho està començant a saber Europa i mig món ja. Però diguem, aquest constant moviment
és obscè. I aleshores, francament, també és cert que una empresa privada que de veritat cregui en el mercat de la lliure empresa, que no hagi sorgit per la privatització d'una empresa pública, com és el cas de Movistar, com és el cas d'Endesa, com el cas de totes aquestes que eren empreses públiques que van ser privatitzades entre amigos i conocidos, una empresa privada que ha nascut de res i ha anat aixecant-se i escolta, jo en trec el barret. I anar millor o pitjor, però bueno, s'està obrint pas i aleshores realment amb aquestes empreses no trobaràs aquests polítics. Per què? Perquè els accionistes diuen aquest, no, a mi... M'entens? Perquè fan un anàlisi molt més rigorós del tema. Va, fes-me dos preguntes. Dos preguntes i... Sí. Espera, perdona. Primera de totes, per Sant Jordi saps ja on estaràs? La gent firmaràs? No firmaré. No firmaré. No per res, no tinc res contra Sant Jordi, al revés, trobo que és una festa preciosa, però no. Val. No, és a dir... Però el teu llibre està a totes les llibreries. Bueno, el meu llibre... Català i en castellà. Està en català i en castellà. Sí, ahir em deien, em van trucar una amiga, em deia que no l'havia trobat, bueno, que havia anat i em deia, no, escolta, és que els hi passa als llibreters, que es queden pocs i se'n van. Ràpid. És a dir, avui dia els llibres, el món està globalitzat i també amb el sector del llibre. Hi ha 4 grans distribuïdors que controlen el mercat del llibre i van fent, doncs això, van gotejant. I les llibreries van justetes... Però s'està venent molt bé, S'està venent molt bé, sí, ho sé perquè m'ho diu l'editor. Ja l'editor, jo si faig aquest esforç també és per ell, perquè jo crec que és un gran editor, en Pere Sureda, de Navona, és un gran editor, perquè com a empresari s'ha jugat el tipus que dic jo, i perquè jo... Això demostra que hi ha un interès a la població, hi ha un interès per buscar una resposta fora de la política. Sí, clar. Potser la gent comença a veure que els polítics realment pinten molt poc. El llibre dona moltes dades, jo crec que l'estudiós d'allà en pot treure moltes coses, inclús pot obrir canals per dir, a veure, vaig a profunditzar aquí. Jo, si estàs d'acord, un cop l'haguem llegit i deixem passar aquestes dates i tal, potser farem algun altre programa per fer algun tipus de pregunta més concreta. 2 preguntes i acabo. 2 preguntes ràpides. Abans parlaves de foros com el de Davos. Hi va haver una època que es va, fa poc, finals dels 90, principis dels 2000, es va posar molt de moda això del Club Bilderberg. Sí. Tot això hi creus? Creus que pinten res? Tu veuràs que el capítol on parlo justament dels clubs privats surten tots. Surt la Trilateral, el Club Bilderberg. A veure, tot això està passat de moda. El dia que els de Bilderberg van, perquè a més foten un parell de reunions a l'any, no té cap sentit. El dia que van invitar amb el senyor Rivera i ja està tot dit. Aleshores, avui dia, a veure, tant l'un com l'altre els va parir la família Rockefeller. En un moment que era important, perquè el primer la Trilateral amb la postguerra i el segon també, i a partir d'aquí van tindre el seu rol, però avui dia no tenen. Però inclús el CFR sí. Però més que res, però no com a tal, sinó perquè allà van una sèrie de gent que després, repeteixo, millor reuneixen amb un saló privat i allà sí. Creu que hi té algun paper específic avui en dia? O vostè... Bueno, tu, perdona, que has conegut amb molts empresaris, a gent que ha tocat poder de veritat. Continua tenint influència la maçoneria avui en dia? Hi ha països en què manté una certa posició, però tampoc té cap voluntat d'anar més. No. És a dir, no hi ha allò... Proselitisme no es fa. És a dir, la maçoneria jo crec que ha jugat un rol important en la història de la civilització, si li treus els seus rituals, que en el fons, jo he tingut ocasió de parlar en alguna ocasió amb maçons, diguem, significats, i el ritual no li presten gaire atenció. Al final, què és la pretensió? És reunir una sèrie de gent culta, documentada,
i amb poder, és cert. Però ja no juguen el rol que havien jugat abans. Tu ho ets, es pot dir? No ho soc, no. Jo soc una cosa que... Això m'ho va qualificar una amiga meva, que és una gran... que per cert és una persona digna de ser entrevistada, que és l'Eugènia de Pagès, ex-catedràtica jubilada d'Història, una first class. L'apuntarem. Que em va dir, un dia va dir, tu ets independentista i independent. Doncs jo sóc independent. Entens? Jo no estic en cap foro, en cap partit ni res. I això em dona la llibertat de dir el que em dona la gana. Això i tindre un roc a la faixa, que diuen a Ripoll. Ah, d'acord. Sí, és a dir, el diner no serveix per res, només serveix per una cosa, perquè et dona quotes de llibertat. Jo puc estar amb tu perquè sé el que feu, perquè m'ho has explicat, i demà m'ho demana millor un mitjà molt important i li dic que no, perquè em dona la gana. Nosaltres t'ho agraïm, perquè som conscients que som molt humils, però anem amb la veritat per davant. I el plaer de poder dir que no aquí, això m'ho dona portar el roc a la faixa. Això ha de ser fantàstic, això. Ha de ser fantàstic. Perfecte. Acabem aquí el nostre programa. Si voleu aprofundir, llegiu L'oligarca camuflat, radiografia del poder, on es detalla tot el que avui hem apuntat i molt més. En els propers programes baixarem al nivell de la política actual, dels diferents partits, del deep state i del paper del periodisme en tot aquest engranatge de control de la informació i de manipulació de l'opinió pública. Parlarem d'aquesta transició espanyola i la Constitució de 1978, aquella que ens volen fer creure que nos dimos entre todos, però que, cal recordar, no ha votat cap persona de menys de 60 anys. Repassarem els condicionants i la situació de l'època per mirar d'entendre els temps que ens han tocat viure. I procurarem, fins on ens sigui possible, mirar de treure l'entrellat de la situació actual a Catalunya. No ens oblidarem de radiografiar les clavegueres en converses amb qui les coneix molt bé i també amb qui les ha hagut de patir en carn pròpia. Recordeu que podeu seguir-nos a les diferents xarxes socials amb el nom de Sintonia Secreta i que a Facebook ens trobareu també com a l'Arxiu Alfa. Si teniu cap pregunta o suggeriment, ens el podeu adreçar a sintoniasecreta@gmail.com. Com sempre, trobareu més informació de cada programa al website sintoniasecreta.mundodesconocido.org. Fins la propera, sigueu feliços, salut i sort! Arxiu Alfa. Arxiu Alfa.